tres llibres acompanyats de diferents vins d'un dels cellers més prestigiosos de la Ribera d'Ebre. La nova edició de la Copa de Lletres de Ribarroja d'Ebre va servir una edició més per presentar tres obres de tres autors diferents amb l'objectiu de promoure'n la seva lectura. Y lo que tratamos es pues de acercar un poquito la cultura también a Ribarroja, porque hay buen pozo y hay amor al arte en general. L'acte organitzat per una de les entitats més punteres per l'organització de diferents actes culturals, l'Associació de Dones del Municipi, celebra dues edicions de la Copa de Lletres cada any, una a la primavera i una altra a la tardor. En cadascun d'aquests actes s'organitzen tres escriptors que bàsicament presenten la seva obra, escriptors que van des del camp de la narrativa fins al camp de la poesia, i es mariden cadascuna de les obres presentades pels seus autors per un vi. Sempre s'escolleix bàsicament bodegues i cellers de la zona, de proximitat, i avui ens acompanya amb nosaltres el celler Bio Palmera de Rasquera, aquí a la Ribera d'Ebre, que maridarà cadascuna de les obres doncs, en un vi blanc, un vi negre i un dolç. La cita ribarrojana coincideix amb l'estrena d'un dels versos de Tité Peralta a Argentina, concretament a Tucumán, on el director d'orquestra argentí Raúl Dip ha musicat els versos del seu darrer llibre, Entre las sombras de otoño. L'acte va comptar també amb la poeta mallorquina Maite Alborés i el reusenc Rubén Heras. També en el marc de la literatura ebrenca va assistir-hi Sílvia Mayans parlant de novel·la negra.